Què tal, com esteu? Benvinguts a un nou episodi de L'Aprenent. Avui ens trobem a Vilanova de Sau i hem vingut fins a Vilanova de Sau perquè aquí ens espera en Toni. En Toni fa uns mesos va construir un vehicle que poques vegades s'ha vist, almenys aquí a la comarca, que no us deixarà indiferents. Si m'acompanyeu, ho veureu. Som-hi! Toni, què tal? Hola. Com estàs? Bé. Bona tarda. Veig que estàs enfeinat, eh? Sí, sí, amb la direcció, que porta molts problemes, la direcció. Bueno, clar, és que aquest cotxe, la gent, jo crec que ja ho sap, perquè fa un temps, no?, que aquest cotxe ja el vas dissenyar, ja va veure la llum. Però d'on va sortir la idea, Toni, d'aquest cotxe? Perquè veiem que no és un cotxe tradicional. Sí. No, de cotxe té ben poc. És més aviat una bicicleta elèctrica. I sí, com dius, ja porta un temps circulant. És el treball de recerca de batxillerat, que ja fa un temps que he acabat. I la idea sorgeix arran de la necessitat de trobar un vehicle que pugui garantir les necessitats de transport de la població que viu en zones interurbanes. Clar. I alhora poder-se combinar amb la mobilitat activa. Aleshores, una de les principals demandes d'aquests pobles que depenen fortament d'una ciutat és la protecció contra les inclemències del temps. I en el meu treball de recerca vaig voler desenvolupar una solució, un prototip, per donar una mica de resposta a les necessitats d'aquest grup de població. I la combinació, bueno, el vehicle aquest que veieu n'és el resultat, que principalment és una bicicleta elèctrica amb un xassis que protegeix el pilot de les inclemències del temps. Aleshores, també aquesta motivació per fer aquest treball ve donada perquè en part és una situació que em trobo jo diàriament. Clar, aquí a Vilanova, per exemple, transport públic no... Transport públic zero. Fins a l'ESO sí que tens un autocar que et porta i et torna de col·le, però per quedar amb els amics... Qualsevol cosa sí que depens del cotxe. Clar. I dels pares. Aleshores, trobar un vehicle que pogués beneficiar tant a l'entorn, per un costat... Clar, perquè això no contamina. A la salut del que l'utilitzi, perquè al final és un mitjà de mobilitat activa. I, en tercer lloc, és sostenible... en quant a materials de construcció, també. Perquè, clar, deies que sí que té, potser, diguem-ne, forma de cotxe, no? Però que és més ben bé una bicicleta. Quines parts té de cotxe, què té de bicicleta, és meitat i meitat, com està construït part això, de cotxe, Toni? Part de cotxe tenim ben poc. Podem dir que té una forma, clar, de cotxe forma. I per això la gent l'associa. Com clar. Que veu una carcassa, diu ostres, ja un cotxe. Però no, realment, rodes de bicicleta tant a davant com a darrere, motor elèctric d'una bicicleta, cadena d'una bicicleta que veurem més endavant a l'interior... Tot pràcticament és d'una bicicleta i després sí que té una estructura que les bicicletes no tenen. Clar. I que és el principal avantatge que ofereix aquest vehicle respecte a una bicicleta d'assistència elèctrica que no t'aporta protecció contra vent, pluja i que aquest vehicle sí que fa. També la posició que adopta el pilot, que en sí, aquest cas va dir, assegut. Eh? És més còmode que anar en bicicleta, perquè vas... Sí, tens una posició exacte. Més ben assegut, com en una cadira, en canvi en l'altre tens un seient. Clar. I en aquest cas no, però en alguns vehicles similars, més desenvolupats de manera professional, aporten seguretat al pilot, amb tota una estructura o d'alumini, d'acer, que protegeix el pilot i en part també... és més segur que una bicicleta d'assistència elèctrica o una bicicleta convencional, per tota aquesta carcassa que el recobreix. En aquest cas no, perquè està fet amb materials reutilitzats i realment no és un xassis dissenyat per rebre impactes, clar. Però en altres casos més desenvolupats sí que aporta una certa seguretat a l'hora de circular al costat de vehicles més grans. Però Toni, m'ha explicat que va ser pel treball de recerca de final de batxillerat. Però tu, quan et vas plantejar la idea i vas dir, d'acord, comencem, què va ser la primera cosa que vas dir, vale, començarem per aquí, per alguna... hem de posar la primera bueno, pedra. Sí, no, el fet del treball de batxillerat ha estat l'incentiu final com... Ah, tu ja tenies aquest projecte d'abans? Sí, ah, molt ja bé. Fa molt de temps que des que practico esport i sóc conscient amb mi mateix de dir, hòstia, cada dia estic agafant el cotxe per anar clar. Mitja hora al col·le i tot, i la contaminació... I dic, no pot ser que estiguem fent servir un vehicle de 1.000, 1.500 quilos per moure 70 quilos. I m'agrada molt el ciclisme i dic, hòstia, a mi m'agradaria molt anar amb bici col·le.
però realment ara a l'hivern fa un complicat, fred a les 6 del matí de fosc, fred, i si et plou no és idea. I vaig estar buscant, perquè també a veure, em trec el carnet de 49, de 125, vaig estar buscant quines solucions hi havia que diguéssim poguessin complir amb els meus requisits. I vaig trobar que sobretot al nord d'Europa, Estats Units, s'estaven desenvolupant uns vehicles que es diuen velomobiles, que no deixa, aquest és un velomobile. I bueno, vaig començar a investigar, però són molt cars, 4.000, 5.000 euros, i generalment no estan construïts per la mobilitat personal diària, simplement són vehicles molt aerodinàmics, pensats per competició. I sí que és veritat que algunes empreses, tot just ara, estan començant a vendre els primers vehicles, podem dir, similars a aquests. També amb preus desorbitats i ara mateix sense estoc, pràcticament. Aleshores jo vaig buscar, perquè sempre també m'ha agradat molt construir, de petit aquí a la muntanya, ara agafaves unes fustes, ara tal, i ja feia molt que me l'havia mirat, com fer-lo, què es podia fer, i amb el treball de recerca li vaig dir al meu tutor que jo volia treballar en aquest aspecte perquè combinava temàtiques d'importància actual, com la sostenibilitat, la mobilitat, i un aspecte que a mi m'impactava directament. D'entrada volia fer una maqueta per no liar-me massa, però al final, mira, però al final bueno, em va dir que si el podia fer a escala real, pues, que tindria més, o sigui, es podria demostrar que funciona. Clar. I sí, bueno, pues, l'hem construït, ha estat molta estona de feina, moltes hores, molta dedicació, més de la que un treball de recerca convencional portaria, però al final el resultat ha estat positiu perquè hem aconseguit crear un vehicle que funciona, que compleix amb els requisits que se li havien establert. I tant. No és funcional pel dia a dia, o sigui, jo no l'utilitzaria per anar cada dia al col·le, però sí que aporta molt de coneixement, tant a mi com a persona, com en el desenvolupament d'aquests vehicles. Hi ha diverses coses que s'han anat aprenent i que en futurs projectes, si és que tenen lloc, milloraria i es canviarien. Home, això entenc primer de tot que va ser un procés també d'assaig i error, no? D'anar provant, d'això falla, hem de canviar això, o com va ser, Toni, aquest procés? Sí, o sigui, jo tenia uns plànols així, diguem-ne, molt esquemàtics, eren uns plànols amb les seves mides, quins materials, però també el fet d'incorporar materials reciclats, clar, que a l'hora de començar la construcció encara no els tenia tots, o sigui, durant els 3 mesos de la construcció, doncs mira, el polipropilè el vaig comprar en l'últim moment. Aleshores, més o menys m'havia d'anar també adaptant, i era això, la certa flexibilitat que tenia a l'hora de construir el vehicle, que va fer que no hagués de tenir uns plànols concrets a seguir, sinó que més o menys tenia la idea de com havia d'anar i quedar, i en base al material que tenia i anava rebent, doncs construïa. I sí, coses que fallen i segueixen fallant, i coses que s'han millorat i coses que ja van sortir bé de primera. Sobretot, doncs sí, molts fallos, i el que fallava s'ha arreglat. Oh, i tant. Però això podríem dir que seria un potser primer prototip i potser en un futur. Tu et vols dedicar al món de la creació de vehicles, o què estàs estudiant tu ara, Toni? Clar, jo ara estic acabant segon de batxillerat, sí que la meva intenció és tirar cap a una enginyeria, probablement mecànica, potser industrial. I sí, a mi m'agrada molt treballar, diguem-ne, en contacte amb el prototip, amb el que s'estigui creant. I participar tant en la fase de disseny, pluja d'idees, construcció. A mi també m'agrada molt tocar el material, veure què s'està, com funciona, què és el que falla, i experimentar-ho de primera mà, perquè això t'aporta molt. Perquè a tu que et diguin aquest cargol falla, clar, et pot aportar una cosa o una altra, però que tu vas i veus com falla, per què ha fallat, en quin moment clar, ha fallat. És diferent, i tant. Quan portaves 10 quilòmetres o just sortir de casa. I aquest contacte de primera mà amb el vehicle a mi m'aporta molt, i és el que realment m'agrada de treballar amb aquest tipus de projectes. Perquè tu dius que aquest vehicle no el fas servir al teu dia a dia per anar, no sé, a Vic o per anar a l'escola, però quants han sigut els màxims quilòmetres que t'has fet amb aquest vehicle, Toni? Clar, l'objectiu d'aquest vehicle era que completés un trajecte interurbà entre un poble i Folgueroles. Vilanova de Sau, degut a la seva localització, hi ha un petit port de muntanya, i potser ja s'escapa de zona interurbana i ja seria més una zona rural.
Aleshores, jo no el faig servir en el dia a dia, però sí que ha completat trajectes interurbans, de, per exemple, Folgueroles-Vic, però podria fer Sant Julià-Vic o Taradell-Vic. El màxim de quilòmetres, potser 12, 15... Home, està prou bé. El problema que tenim no és tant quan pot ara, sinó que quan pot arribar a fer realment. Clar. Perquè ara tenim unes bateries que són bateries de cotxe reutilitzades, és una cel·la d'una bateria de cotxe dividida en tres, i les anem intercanviant. Si tinguéssim una bateria bona, doncs això com una bicicleta elèctrica. Fins als 30-40 problemes amb assistència elèctrica sense problema. Home, però això que deies que has fet recorregut de Folgueroles-Vic o Taradell-Vic, quan la gent deia això per la carretera, et pitaven o anaven mirant? Què va passar en aquest moment? Jo aquest principalment l'he fet servir per vies més interurbanes, més secundàries, per no entorpir el funcionament, tipus la circulació, perquè problemes em pot tenir en qualsevol moment. O sigui, no tinc garanties de que funcioni al 100% i sigui 100% segur. Pot circular sense cap mena de problema, legalment, per tot sí? el... Ah, molt o sigui, és com una bicicleta d'assistència elèctrica, té una limitació de velocitat a 25 km/h i cal que pedalis perquè t'ajudi. Però en quant a regulació no hi ha res específic que reguli aquests vehicles i per tant es regeix per la regulació de les bicicletes elèctriques. I és completament legal a l'hora de circular, no és res il·legal, o sigui, puc circular per aquí tranquil·lament. Vaig circular per Vic, no ho vaig fer per carreteres així més transitades. Clar, la C-17 amb això... No, la C-17 no, perquè no agafa tantes velocitats, però una carretera secundària sí que podria agafar. O sigui, per on vagis amb una bicicleta elèctrica pots anar amb això. Perquè entenc llavors, Toni, pel que dius, que tu has de portar casc quan fas servir el vehicle aquest? Sí. Com una bicicleta. Sí, o sigui, no deixa de ser una bicicleta que hagis de portar els elements de seguretat, llums, casc i... material reflectant. En aquest cas, com que no et veuen a tu, he posat materials reflectants a l'exterior, com les rodes aquestes, i la part posterior també intermitents, perquè de normal quan vas en bicicleta assenyales traient el braç per la finestra. Aquí està complicat. Aleshores, els materials de seguretat sí que s'agafen els de la bicicleta, però s'adapten. S'adapta tot el que es pot perquè compleixi amb la normativa. Toni, jo tinc molta curiositat per veure què hi ha aquí dins, perquè sí que es veu tota la part de fora, però no sé si ens podries ensenyar què porta per dins. De davant a darrere o...? Vinga, va, sí. De davant a darrere, va. El davant realment no té massa, o sigui, portem una llum aquí davant, que serveix pues, per als dies de més baixa lluminositat, pues, veure-t'hi, i en aquest cas vam acabar amb una forma més o menys rectangular, no vaig acabar en punta aerodinàmicament. Perjudica aerodinàmicament? Sí. Realment els beneficis que podria portar una punta més aerodinàmica tampoc són tants. I la feina que hagués comportat hagués estat molt major. O sigui, l'aerodinàmica no ha estat un principal punt que s'hagi tractat en aquest vehicle, degut a la complexitat d'aquesta. I com s'engeguen les llums d'allà? Hi ha un botó per aquí? Sí, o ara com... quan entrem a dintre veurem tots els comandaments. Dues rodes a davant, més petites, però portant bastanta confiança en el gir i sobretot en la conducció en general. Després, si ens movem a l'interior, tenim dues parts de la cabina, on diguem-ne va assegut el pilot i aquí és on van les cames. Si obrim això, aquesta primera part de davant s'aixeca per poder facilitar molt l'accés. Que aquí veiem ja el funcionament com una bicicleta. Parlant d'aquesta porta, per exemple, el que dèiem, s'ha vist que aquesta porta funciona molt bé. Aleshores, hi ha alguns vehicles d'aquesta mateixa tipologia que només tenen una obertura superior aquí i que, per tant, has de superar un esgrau d'aquesta altura per entrar a dintre. Amb aquesta porta s'ha aconseguit accedir a l'interior amb molta més facilitat. No té la major complicació que la que tindríem en seure en un banc. I tant. Una de les principals avantatges d'aquest vehicle. Després, seguint de davant en darrere, trobem, doncs, com en una bicicleta convencional, els seus pedals amb una transmissió de 3 plats. També van marxes al vehicle aquest? Sí, o sigui, molt té doncs, com una bicicleta. Sí. És que sembla que però... Tres plats amb la cadena, que circula des d'aquesta part frontal fins a la roda posterior. És una de les
diferències, que té una cadena que fa 3 metres. Clar, és més llarg. I, bueno, perds, en aquest recorregut de la cadena perds potència. I per això és quasi sempre necessari utilitzar el motor, perquè es perd molta potència amb aquesta distància de la cadena. Després passem al manillar. Ah, veiem aquí allò dels llums, eh? També té clàxon, veig? Sí, veig. Aquí podem... encenem la bateria. Sí. Això s'alimenta tot amb una única bateria, que és la que alimenta el motor. I això ens permet, doncs, el que deies. Llum a davant i darrere, intermitents. Intermitents. I clàxon. Ah, molt bé, important també. Aleshores, podem veure amb totes dues manetes tenim el freno. El fre. Que en aquest cas s'han ubicat els dos frens a darrere. Ah, els dos a darrere. Sí. Principalment no perquè sigui més segur, sinó perquè era més fàcil. Ah, d'acord. Instal·lar els frens aquí davant era bastant més complicat. Mentre es freni, que estiguin on vulguin. En aquest costat tenim les, tant canvi de plats com canvi de pinyons. Sí. I en aquest altre costat tenim, diguem-ne, l'accelerador per regular l'assistència que et proporciona el motor. Per tant, pots decidir que no t'ajudi, o que més o menys et vagi ajudant més, si puja més, baixa més. En quant al manillar per girar, és una mica curiós, però és completament intuïtiu. Sí? Seria semblant al que trobaríem amb un trineu, si són unes palanques que es mouen endavant i endarrere. Ah, molt bé. I enrere és cap a la dreta? Sí, bueno, depèn de quina tiris enrere. Sí. Per exemple, tirant aquesta enrere, pues, giraríem cap a la dreta. Les rodes no giren uniformement, diguem-ne, segueixen el sistema Ackerman per girar i així adaptar-se el radi de gir, ha fet que aporta molta seguretat i confiança en els girs i ja dic, no té massa complicació girar, és bastant fàcil. Sí que és molt, una direcció molt sensible perquè està connectada directament i es nota molt a la mínima que toques. Ja es mou una mica. I els primers metres poden semblar, ui, que no som massa segurs, però a la que li tens confiança ja no hi ha cap problema i sí, és... transmet molta seguretat la direcció, la veritat. Perquè abans, Toni, de continuar amb el vehicle, jo, clar, ara estic veient tot això i dic, quan tu vas presentar el treball de final, el treball de recerca, tu vas anar amb això a l'escola, tothom va veure el vehicle... Sí, sí que el vaig portar, no el vaig poder tenir al costat en el moment de l'exposició. Que va entrar això a classe, però complicat. Sí que el vaig deixar en el claustre i un cop es va finalitzar l'exposició, doncs es va poder sortir i veure el vehicle. El vehicle en si. Què vas dir, Toni? Ja no parlem de la feina prèvia de preparació de tot, però de muntatge has dit 3 mesos? Sí, 3 mesos, 300 hores, va ser acabar el col·le el juny, juliol, setembre i agost també, més o menys 3 mesos. Hosti, molt bé. I anar-lo retocant fins a l'últim moment, o sigui, clar. 350 hores hi ha. Verem a veure com acaba això dels premis. Jo home, crec segur que bé, aquí, i tant. Aquí pot marcar un punt d'inflexió. Oh, i tant, i tant. I que es valorin aquestes 300 hores només en la construcció. Oh, i tant, segur que sí, Toni. I amb, doncs, teníem... Sí, havíem acabat amb exacte, la direcció i trobem el seient, que, per exemple, el seient a destacar és una cadira de càmping reciclada, per tant, és còmode, o sigui, quan vas a càmping busques comoditat, oh, doncs aquí tens una cadira de càmping. Oh, i tant. I la posició que adoptes et resta una mica de, diguem-ne, potència, no fas la mateixa força que tindries quan estàs assegut, però realment el fet d'estar assegut tampoc et resta tant. O sigui, és una posició estranya que no estem acostumats, però realment aquí s'ha tingut en compte tota la geometria de les cames i la biomecànica del nostre cos, adaptada, en aquest cas, a la meva fisiologia, i per tant, algú més baixet o algú més alt, doncs li semblaria incòmode. Clar. I això, però en el meu cas, tot i que és un pedalet diferent al de la bici i costa una mica més, el fet d'adoptar aquesta postura no influeix massa en excés en el pedaleig. Molt bé. I còmode és. No és claustrofòbic, és bastant important, gran, també. Comparat amb altres vehicles similars, que són molt aerodinàmics, però més estrets en el seu interior. Aquest vehicle no és un vehicle de competició, és un vehicle de transport diari, per tant ha de ser còmode. Exacte. I tu t'has de sentir bé dintre, segur. I bueno, doncs jo crec que s'ha aconseguit bastant. Amb uns tamanys reduïts, fa 2,20 de llargada per 1,20 d'amplada, i per tant pràcticament es pot aparcar en una plaça de motocicleta, tot i que no ho sembli, és més voluminós, però pràcticament sí que és no veritat, fos per l'amplada,
Sí, sí, sí que entraria en una plaça de bicicleta. Ai, de motocicleta. De motocicleta. Després ja... Llavors cap aquí... Anant a... Sí, bueno, aquí podem recalcar, doncs, aquí tot, hi ha tota una cabina. En aquest moment tenim dos vidres laterals, falta el vidre frontal. El de davant, encara. Encara no està muntat, però sí, per tenir una protecció completa contra la pluja, falta el vidre d'aquí davant. I ja sí que ens movem a darrere. I aquí trobem diverses coses. Al finalitzar aquí la carcassa hi ha un espai obert que es podria haver tancat, però no s'ha fet així perquè tot l'aire que entra per sota pugui seguir sortint per darrere. Perquè si no, quins problemes pot suposar això? Et frena, és com portar un parapent a darrere que et va frenant. Clar. Aleshores, tenim aquesta obertura posterior que dona lloc al motor. Sí, bueno, aquí dalt tenim les alforges, on hi tenim capacitat de càrrega per un costat. Val. I ara també hi porto les bateries. Ah, molt bé. Les bateries poden anar ubicades en altres punts del vehicle, potser en punts més centrals del vehicle, però aquí a la part posterior és on, de moment, per facilitat d'ús, hi he posat les bateries, que com us deia són bateries de cotxe reutilitzades, i bueno, tenen una forma peculiar. Sí. Però, però funciona, aquesta és la bateria, sí. Molt bé. Després, i va connectat. Sí, tot això segueix les connexions cap a dins. Molt bé. Aquí comentàvem, tenim llums intermitents. Sí, important, com una bicicleta, sí. És, bueno, llums intermitents i freno. I, bueno, com dèiem, la capacitat de càrrega. Aquí tenim la pinyonera d'una bicicleta convencional. I aquí s'ubica el motor. És molt un motor posterior, no és el més adequat, o potser, diguem-ne, el que més s'utilitza a dia d'avui, però és econòmic i funciona perfectament. Les prestacions que dona són bastant bones. Aleshores, en aquest quadre posterior, diguem-ne que tenim la part posterior d'una bicicleta, o sigui, tota l'estructura posterior d'una bicicleta, amb un amortiguador per aportar més bones sensacions de la conducció i absorbir les irregularitats del terreny. I, per últim, destacar d'aquesta part posterior, els dos sistemes de frenat. Per un costat, frens de pastilla, de llanta, i frens de disc. Tots dos mecànics, però que aporten la potència de frenada suficient per aturar el vehicle en el rang de velocitats que es mou i el terreny que es mou. Que és això que deies, Toni, que els frens els tenim ubicats a darrere i no davant. Sí, no, la idea hauria estat ubicar-los a davant, dos frens de disc, però per les característiques de les rodes, era complicat instal·lar-hi uns frens de disc i sortia més a compte a nivell econòmic i d'esforç ubicar-los aquí darrere. Al final, també, part, diguem-ne, la distribució de pes i el punt mig del vehicle es troben a la part posterior i, per tant, també té cert sentit que la roda que més freni és la darrere. Doncs, Toni, jo no sé si ens podries fer una petita demostració de com funciona el vehicle, de pujar-hi i fer un parell de voltes. Què et sembla? Sí? Seria possible? Doncs vinga, va, som-hi. Toni, ja hem vist que el vehicle funciona i, home, tot el que has explicat, tot funciona a la perfecció. Com deies, ara ho portaràs a veure si guanya premis, eh? Sí, aquesta és la intenció, a veure si es reconeix la feina feta al llarg d'aquest estiu. I, bueno, agrair que heu vingut a veure això. No, home, no, segur que va molt bé tot. Doncs, Toni, moltes gràcies per ensenyar-nos el teu vehicle i molta sort amb aquests premis, que segur que seran teus. Moltes gràcies. Sí? Doncs ja heu pogut veure el vehicle que va construir en Toni ara fa gairebé mig anyet. El 10, a mi també, em sembla poc. Com ha dit en Toni, l'hauríem d'haver posat un 15, un 20 o un 30 o la nota màxima possible. Amb vostès ens retrobem la setmana vinent amb un nou episodi de L'Aprenent. Que vagi bé.